partir del 18, del segle de les llums, ja són expedicions específicament programades i planificades per eixamplar el coneixement que tenim de la natura i del món. 5 anys de viatge amb un vaixell d'aquestes característiques, que no era un vaixell gran, doncs amb unes condicions molt, molt rudimentàries de viure en espais estrets, menjar el que es pot, només per això ja té molt de mèrit. Fonamentalment va permetre a Darwin conèixer la gran biodiversitat que hi ha a la Terra, recollir dades geològiques, paleontològiques, biogeogràfiques, i totes aquestes dades posteriorment van estar estudiades amb molt de cura, amb molta cura. Amb el viatge en particular confirma poques coses. El que fa és aprendre, aprendre molt, i sobretot fer-se preguntes interessants, que és el més important en ciència. El va canviar totalment. De fet, surt d'Anglaterra amb 22 anys, torna amb 27, i li va canviar tota la vida i va consolidar la seva vocació de naturalista a la qual es dedicaria el reste de la seva vida. Va ingressar, quan va anar a viure a Londres, a les principals societats científiques de l'època. A la vegada, doncs, va contactar amb científics que el van posar en contacte amb l'obra de Malthus, que va ser molt significativa perquè li va permetre deduir la importància que té la supervivència en el medi natural. I això influeix, com ell va demostrar, en la selecció natural. Ell el que publica tot just tornada al viatge al Beagle és el viatge, el diari. El que són treballs científics triga molt, ja ho fa a Down quan està retirat a la seva casa als afores de Londres, on ja, diguéssim, comença a descriure d'una manera molt precisa el mecanisme de la selecció natural. A veure, l'obra de Darwin és una de les grans obres de la literatura mundial. El que la llegeix per primera vegada, com sempre succeeix, capta més o menys informació segons el nivell que té el lector. Per això justament l'obra de Darwin, així com per exemple la Divina Comèdia o el Quixot, són obres que s'han de llegir, crec jo, diverses vegades al llarg de la vida d'una persona. Llegir Darwin sempre és molt interessant perquè la lectura de Darwin et permet veure com pensava, com va tenir la idea i com la va desenvolupar per demostrar si era certa o no. Sembla que t'ho expliqui ell en persona, i això també és molt bonic, és com un privilegi, és com si estessis escoltant Darwin, no?